El foc. No sé què ens passa amb el foc, que ens crida. Ben bé com si el portéssim a dins. L'hem posat en les dates més especials, a dins de casa i en les nostres tradicions. Ens agrada el foc, no ho podem evitar. I cada 24 de desembre, el foc és molt més que tot això. El foc és comunitat, és història, és tradició, és present, és passat i és futur. El 24 de desembre, el foc és Fia Falla. Avui és 24 de desembre, és nit de Nadal i avui és la Fia Falla. Però abans d'anar cap a Bagà, és important que coneguem una mica més sobre la festa. La Fia Falla és una festa ancestral, un antic culte al sol per demanar-li just el dia més curt de l'any, el dia del solstici d'hivern, que fes els dies més llargs i que tornés al bon temps. Si haguéssim de buscar una data d'inici a la Fia Falla, hauríem d'anar molt enrere, més enrere. De fet, un dels primers documents data del 983. Aquest document ja menciona la Fia Falla, però segurament encara hauríem d'anar més enrere per trobar-ne l'origen. Actualment, la festa consisteix en una baixada de falles des de la muntanya del Citi a Bagà i des del Clos a Sant Julià de Cerdanyola. Però millor que anem cap allà, no? Abans que es pongui el sol, he quedat amb el Llorenç Pedrals, una de les moltes persones que més s'estima aquesta festa. Pel que molts tenim marcat al calendari com la nit de Nadal, pel Llorenç és, des de sempre, la Fia Falla. Des de petit, que cada 24 de desembre em porta una entre les mans. I sempre, sempre ha pujat al Citi. I ara, amb 91 anys, ho segueix fent. Avui és el gran dia. Avui és el gran dia, sí. Jo, Llorenç, t'he de dir una cosa, perquè quan vaig venir aquí el primer dia i vaig preguntar a veure amb qui podria parlar, tothom em va dir has de parlar amb el Llorenç, que és el mestre de la Fia Falla. Bueno, veus, està bé. De seguida tornarem amb el Llorenç, però abans, a Bagà, la plaça de l'Ajuntament ja es comença a omplir de les primeres falles i els primers fallaires. Fa unes dones comentava que fa molts anys que baixes. Molts. No me'n recordo quants. I bueno, és que ja de petita la cremava, Tu què diries que té la Fia Falla que la fa única? La gent, l'ambient, que és justa i curteta, perquè són 2 hores i mitja, i que és la nit de Nadal, i aquí al poble doncs, sempre hem tingut lligada la Fia Falla, acabar de cremar la Fia Falla i cap a casa a cagar el tió i sopar la nit de Nadal, és única per això. Sí que és veritat que el que suposa la Fia Falla al final és reunir tot el poble, tota la gent, i això fa molt de Nadal. I el foc als berguedans ens agrada bastant. Que la festa és mil·lenària, no se sap l'origen, fa molts anys i ve d'abans del cristianisme. Per tant, algú que dura tant de temps, alguna cosa bona ha de tenir, no? La festa és mil·lenària, tu quants anys fa que agafes una... Jo no respondré a aquesta pregunta perquè jo vinc de Barcelona, però has vist com m'he apropiat del discurs? Queda bé, de sobte? Ara t'anava a dir, t'has camuflat molt bé aquí. Has vist? No, és perquè la meva parella és berguedà, llavors jo ja he vingut a viure a Berguedà, vull dir que estic començant a fer els deures. I per la gent que no ho ha vist des de petit, com és això? El primer cop que ho vas veure, què vas pensar? Bueno, molt xulo, molt bonic, molta comunitat, cançons, caliu de Nadal, és molt bonic, sí. I és el primer any que veniu? Entenc que no. Som de Bagà, però jo és el primer any que pujo al Citi, baixo la Falla. Per tant, t'estrenes? M'estreno. I entenc que has viscut la festa des d'aquí i aquest any des de dalt del Citi. Sí, exacte. I una mica de nervis o no? No hi ha nervis. T'han donat algun truc? Perquè jo també és el primer any que pujo. Llavors, no. A mi m'han dit que sobretot alerta perquè és un camí estret. Això sí, és estret, puja i baixa, sí, s'ha d'anar al tanto i no cremar-se. Els companys del Parc Natural hem arreglat molt bé el camí. Sou del Parc Natural? Jo treballo a la brigada del Parc Natural. Llavors t'has encarregat aquests dies de deixar-ho tot preparat. Uns companys, sí. Sí, a haver-hi una col·laboració i s'ha arreglat el camí adequat. A jutjar per la samarreta diria que tu no és el primer any que puges, eh? No. Quants anys fa? Collons, no sé, tinc 43, però pujar a dalt no, perquè pujo que d'això, ara m'ha passat un altre relleu que tinc la canalla petita i la cremem aquí baix. Sigui com sigui, a poc, la plaça es comença a omplir de fallaires. I a les 5 de la tarda, puntual com un rellotge, comença la pujada. Ara ja estem pujant cap al Citi, ja estan començant a pujar tots els fallaires amb les seves Fia Falles
I quan arribem a dalt s'encendrà el foc amb aquest foc especial de la Torre de Falla. Anirem seguint-los i a veure com va la baixada. Ara estem començant a pujar, arribarem a dalt de tot i què passarà? A dalt és quan pugen la flama i allà s'encenen les falles, no? I llavors es comença a baixar quan s'ha fet fosc, no? Per tant, és una mica això, no? S'apaga la llum del dia, que és el canvi, diguem-ne, de cicle, torna a començar tot, i s'encén una altra llum, que és la que ho manté tot allà encès. I un cop a dalt, només queda una cosa. Esperar que es faci fosc. A veure, això està a punt de començar. Sí, estem ja aquí a punt ja d'encendre. Què és el que passarà a partir d'ara? Mira, doncs ara, amb el foc que han portat de la Torre de Falla, encendran allà una mena de foc a terra, no? Una mena de fogata, i llavors anirem tots allà, un per un, a encendre allà i llavors començarem a baixar. I llavors a 2:45 es tira un petard, juntament coordinat amb Sant Julià de Cerdanyola, que és un altre lloc que també fan la festa, són els dos únics llocs de Catalunya, i llavors començarem a baixar amb les torxes cap a la vila de Bagà. I en teoria allà a les 7 hem de ser baix perquè amb el toc d'oració s'han d'encendre totes les fiafalles de la canalla que s'estan esperant a baix, que l'encenguem nosaltres al foc i llavors ja... Bueno, és com comença el final de festa, no? Allà acabem de cremar la fiafalla i llavors ja es fan els balls de la fiafalla de la plaça Porxada. Jo he vingut totes les edicions, me n'he saltat una o dues, però la primera vaig ser-hi i també he vist que ha canviat molt la festa. El primer any érem 16 i aquest any som gairebé 200. Bueno, jo penso que és molt únic el fet que es celebri el solstici d'hivern, o sigui, tothom coneix les falles d'estiu de Sant Joan i aquesta, al ser la del solstici d'hivern, em sembla molt única. A veure, explica'ns, perquè a mi m'han dit que això té bastanta importància. Què és? Bueno, això és un toc. Abans que no hi havia mòbils, doncs ens comunicàvem amb això. I això és d'una vaca de Galícia? Sí, aquesta és d'una vaca de Galícia. Has anat fins a Galícia a buscar-la? Entenc que no. No, me les va portar el meu gendre, no. I això ho tocaràs en quin moment? Quan hem sortit de baix la plaça, per recollir tota la gent, per replegar-la, i llavors ara aquí quan donin la senyal. I la senyal no tarda en arribar. El foc és el que tot ho fa net i què et diré jo? Tot lo dolent ho crema i si és un foc, vull dir, controlat i això, és com totes les coses, com l'aigua, el vent, el foc, controlat és bo. I quan el sol, és veritat, el sol, pum, s'amaga rere penyes altes, es fa la foscor. Aleshores és quan nosaltres encenem les falles i fem la claror, fem la llum. I ara ja sí, la baixada pot començar. I què et passa pel cap quan estàs baixant des de dalt del City fins a baix? Quan estic baixant? Sí. No em facis dir cap confessió, però estic pensant molt. Tinc una vida que fa uns anys que em va deixar la meva estimada. I és això. A veure, si hagués de dir que aquesta és la millor festa de Catalunya, et diria perquè se celebra tota la vegada. La vida, la mort,
el Nadal és la Fia Falla, el meu Nadal. No crec que la baixada sigui el moment més èpic, sinó just quan estàs començant a entrar pel pont, veus la gent amb la música, l'església... És una emoció, perquè, esclar, tu baixes com a fallaire, amb tota la colla, i és tot un poble que t'està envoltat i això, i t'està esperant. Un moment molt xulo és quan a baix encenent els nens, veient-los com la cara, com passar aquesta mena de relleu, també és molt maco. Però hi ha algunes coses que no m'han quedat clares. D'on ve la Fia Falla? Per què només es fa a Bagà i a Sant Julià de Cerdanyola? Tinc moltes preguntes i per això he quedat amb el Xavier Pedrals, una de les persones que més ha estudiat la festa i que no se n'ha perdut ni una edició. El que sí que us puc dir de moment és que la Fia Falla és una festa mil·lenària i única. De fet, a Bagà i a Sant Julià de Cerdanyola són els dos únics llocs on es conserva una baixada de falles en tot el Pirineu català el dia del solstici d'hivern. Però que sigui mil·lenària no vol dir que sempre hagi sigut igual. Amb l'arribada del cristianisme, molts dels rituals pagans van ser prohibits, però en d'altres, com és el cas de la Fia Falla, s'hi van incorporar nous elements perquè la festa anés una mica més a to amb la nova religió, com per exemple un cant. Fia Falla, que Nostre Senyor ha nascut a la palla. Els primers cristians van tenir molt clar que havien de convèncer un públic que ja tenia les seves creences i molt arrelades. I la introducció d'aquest cant de Fia Falla, que Nostre Senyor ha nascut a la palla, és una introducció, no diríem que forçada, però una introducció per treure-li susceptibilitat, dir, no, això no cal que... Quan hi va haver l'ordre de suprimir aquests antics rituals, la solució era dir, no és perillós, és plenament cristià, si nosaltres cantem això. I així es va anar cristianitzant la Fia Falla, que ha sigut la manera de conservar-ho. És a dir, si la Fia Falla es hagués mantingut com un ritual pagà anterior al cristianisme, que ho és, etc., doncs en el moment que l'Església va estar consolidada i va tenir poder, l'haguera prohibit, com de fet ho va prohibir a molts llocs. Però per què no es va prohibir ni a Sant Julià de Cerdanyola ni a Bagà? Aquests dos pobles queden lluny de la capital del bisbat. Aquesta falta de comunicació va permetre que aquestes tradicions d'arrel pagana es mantinguessin. A part d'això, la Fia Falla s'ha mantingut oculta i desconeguda. Jo recordo una anècdota familiar. El dia 24, a casa meva venien gracioses i sifons i begudes. I van trucar de Cerdanyola dient, mira, ens heu de baixar, portar cervesa de Nadal que se'ns ha acabat. I el dia 24 els meus germans agafen la camioneta i se'n van a portar cervesa de Nadal al bar de Cerdanyola, el meu germà i la meva germana. I al tornar a casa a l'hora de sopar expliquen, sabeu què? A Cerdanyola se'ns han copiat la Fia Falla. Són dos pobles que estan a 7 quilòmetres, a 3 en línia recta. I a Bagà no sabien que es feia Fia Falla a Cerdanyola, la majoria de la gent no ho sabien, els meus germans ho sabien, la meva família no ho sabia, i a Cerdanyola no sabien que a Bagà es feia Fia Falla. O sigui, si de Bagà a Cerdanyola no ho sabien, imagineu-vos què sabien a Solsona o com circulava la informació. Però hi ha un moment on sembla que la Fia Falla entra en crisi. La gent gran deixa de cremar falles i es limita a acompanyar els petits. La Fia Falla passa a ser una festa per nens. Cada cop va anar-se produint un procés que els nanos, com sempre, volen ser grans. I un dels senyals de ser grans és, mira, jo ja sóc tan gran que ja ni cremo la Fia Falla. Ja no cremo les falles, ja no vaig a cremar falles. Hi havia una certa consciència de crisis. En tot cas, a Bagà, l'Associació Medieval de Bagà va decidir fer una mena de congrés per a veure què podíem fer, no? Em van encarregar fer el projecte. En aquest projecte, clar, es va basar en 3 fonts. Una, intentar recuperar fins on fos les notícies històriques. O sigui, hi va haver
196 entrevistes amb gent gran de Bagà. Això va permetre diverses coses. Una, adonar-se que la Fia Falla l'havien fet gent gran. Dos, que hi havia hagut baixada de falles, perquè a Bagà no baixaven falles la gent del poble que anaven a la muntanya, baixaven falles la gent de tota la vall, de les cases escampades de la vall de Bagà, que venien a oir missa del gall. Fins al 2000, la Fia Falla es limitava a una crema de falles per a nens petits. Amb l'estudi històric de Xavier Pedrals es van recuperar alguns elements de la festa com la baixada de falles, que es va reiniciar el 2001 i que ha estat un èxit indiscutible. Ara aquí ha arribat tot el foc i aquí em sembla que no passarà en gana. No, jo crec que no, perquè n'hi ha coca, allioli, que donarem ara aquí quan es comenci a repartir, tothom pot passar agafant la coca. Aquest allioli no és un allioli qualsevol, és allioli de codony. Allioli de codony que fan aquí al poble, a Cala Vermella. És a dir, és quilòmetre zero totalment. Exacte, totalment. I llavors aquí entenc que tothom qui vulgui podrà acostar-se, agafar un tall... I menjar-ne. Sí, estem esperant que pugin les autoritats, que estan posant el mocador a la gent que ha baixat del siti i començarem a repartir. No hi ha cap dubte que el foc és el gran protagonista de la Fia Falla, però n'hi ha un altre sense el qual la festa no seria el mateix. Estic parlant de la música. Antigament, la Fia Falla ja havia tingut la seva pròpia música, però amb el pas del temps es va anar perdent. És per això que he quedat amb la Neus Simón, perquè el 2001 se li va encarregar de compondre unes noves cançons que acompanyessin a la festa. I ho van fer amb un requisit molt clar, fer que aquestes cançons sonessin com si sempre haguessin format part de la Fia Falla. La Neus Simón va fer un llarguíssim treball de recerca i una de les coses que va fer va ser anar a la Fia Falla just aquell mateix any, el 2001, amb una gravadora per gravar tots els sons que sentia i d'alguna manera o una altra incloure aquests sons dins de les noves melodies. Però millor que ens ho expliqui ella. Però em sembla molt curiós que anessis amb una gravadora a gravar només sons. És a dir, que d'alguna manera les cançons són noves, però ja et poden recordar coses que ja són presents a la festa, no? Sí, hi ha, per exemple, el que és molt clar és la crida, que en diem la crida abans de la dansa. Fia Falla, Fia Falla. Això és que, a més, a mi em va sobtar molt perquè la gent, sobretot la gent gran, cridaven cridant a crits, com enfadats, traient tot... O sigui, cremem tot lo dolent i que vingui, que renaixem, no? Que vingui tot lo nou. I em va impactar. I llavors vaig voler que aquesta crida hi fos d'alguna manera. Volia que fos... O sigui, la música ens porta records de quan érem petits, el so de les campanes, alguna música d'una cançó de bressol, i diu que la música i les olors són uns records que els tenim des que érem molt petits. Jo volia que aquesta música, quan sonés, semblés un record que diguessis, això em sona, o sigui, que formés part autènticament. Aprofito que tens les cançons o melodies, no sé com li dius. Les músiques. Les músiques, exacte. De quina manera totes aquests sentiments o tot això que et va transmetre la festa es reflecteix en les cançons? Bé, la primera melodia és... Bueno, si vols te la toco. Ah, mira. Com vulguis. Perfecte. Sí. Sí, sí. Així mateix. Va. La primera cançó porta per títol La Baixada i acompanya les falles des del començament de la baixada fins a l'arribada. Llavors aquí hi ha una mica de contrast perquè passa a moda major, perquè és aquest anar arribant. Tercera melodia, juganera, perquè mentre baixen també van tirant i van rodant, i aquesta és una mica més juganera perquè les falles salten i dansen fent voltes, hi ha una connexió. Al moment que passen el pont del riu, ve la pujada.
Aquesta melodia expressa l'arribada, la rebuda i la transmissió del foc sagrat. Això es fa tot junt, dura fins que arriba l'última falla que passa per davant de l'església i llavors parem. Aquest any vam tocar mitja hora i 6 minuts seguits sense parar. La tercera cançó porta per títol Les corredisses. El mateix nom ja ho diu tot. El tempo s'accelera. Perquè està pensat per aquesta disbauxa, el foc et crema, que ens afanyem, que retracem, que em cremo, endavant, enrere, una mica de disbauxa. I això és aquesta. La dansa està pensada, o sigui, per ballar molt fàcil perquè la gent, tothom, el que arriba per primera vegada i no ha vist mai la Fia Falla, s'hi pugui ficar i que no tingui cap problema. Això sí, un cercle, perquè és comunitat. I també hi ha un text perquè vaig pensar que hi ha d'haver la dansa, hi ha d'haver una cançó perquè es pugui cantar. Per exemple, a Sant Julià la canten i a Bagà no la canten, perquè ha anat així. La música ens acompanya a totes les celebracions individuals i col·lectives de tota la vida. Ens acompanya per tot. I que així sigui. Sí, sí. Moltes gràcies. A tu. I de la mateixa manera que s'ha omplert, la plaça es comença a buidar. I jo no podia marxar de vegades sense provar la coca amb allioli, Escolta, això m'han dit que està, bueno... Increïble. Jo només per això ja els hi donava la millor festa. I ara el que toca és tornar cap a casa, que és nit de Nadal. I si una cosa he pres a la Fia Falla és que com a casa, enlloc.